Enguany, i com des de fa 7 anys, els corrigaires de Cardedeu han organitzat la cursa infantil de Sant Isidre. Els nens i nenes inauguraven el cap de setmana sent els protagonistes de la cursa, oberta a tots els nascuts entre els anys 2003 i 2010 que volguessin participar. El centre del poble es va convertir en l'espai que acolliria 4 circuits diferents de 400, 600, 1.000 i 2.000 metres, corresponents amb les edats i les categories participants. La plaça Sant Corneli va ser el punt de sortida i arribada de la cursa, punt en què, a més, amics i familiars es reunien per animar els atletes. Tot i que el temps no acompanyava i les pluges amenaçaven la tarda, la cursa va ser tot un èxit en participació. Un grup d'animació es va fer càrrec d'amenitzar la tarda i, molt important, de procurar que els participants escalfessin els músculs al ritme de la música abans de cada cursa. Amb l'entrega de premis als 3 guanyadors i les 3 guanyadores de cada prova, es posava fi a la 7a edició de la cursa infantil Sant Isidre.